Tindré part tu, eh? Com vagi l'ac, és que ets tu. Que no sóc jo. Si et va l'ac, ets tu. Va l'ac o no? Sí, va l'ac. Ta mare. Sóc l'assassí. Jo sóc un pedrastre. No sé això. Això ja ho sabem. Bona. Com pilla algun de vosaltres? No, no, a mi no m'ha dit al final, al principi. No, tio, però què fas, tio? Oh! Un noi que es vol escapar. Sóc jo? No. Oh, el tiet en la dalt! És tonto per quedar-se, tio. Ole! T'has pillat? T'has pillat? M'ha escapat. Segueix les línies vermelles de baix. No veig cap línia vermella. Sí, tu mira, o taronja, el que sigui. No veig. Ah, se m'ha escapat, merda. Que viene el coco. Per què sento tant el teu joc? No ho sé. No ho sé. S'està escapant de cada una. Qui? El tio que vull pillar. I vosaltres activant motors. Per culpa d'aquest merda. Ara, home. El salveu o us ajudeu? Crec que perdré aquesta, perquè sou... Què esteu fet tota l'estona? Ets tu, Pol? No, no, no. No has activat un, jo? Hòstia. És que hi ha tios que estan, vamos, eh? Deuen tenir xetos. Que si vaig jo, és que tu ets molt bo, tio, i tu no t'aniràs, et quedes campejant. Ja et conec, jo. Que jo no estic campejant. Home, voltant. Una talla interna, en sèrio? Tu has vist això del Mr. Jagger, la paròdia de Doraemon? Què tal tu, coño, mama? Mira, Pol. Què? En parlarem, vale? ¿Qué tal tu coño, mamá? Vale, que ella está muerta. Veis que ni me das aún. Has pagat algun? No. Ara, no? No. Sents els meus cors? No. Jo estic muntant aquí, a l'últim motor. Sí, no? Un motor, eh? Un motor i pirem. Jo l'estic acabant. Et va l'ac, Pol? No. Va bé, ara. Jo em paren pel WhatsApp, tio. Què faig? Sóc tonto. No pensava que anés així. Sóc tonto per pensar que sí.
Què ha passat? Que sento molt el teus altaveus. Ets com un noi molt intel·ligent. Sou masses. Yeah. Bueno, porta aquesta partida. No es pot guanyar sempre. Uf. Guanyaràs, Pol, eh? No, parlaré. És que... La meva equip, xaval, el meu equip... Però si són boníssims, Pol. Boníssims? Si has atrapat a tres. Collons, ja, però... Com l'has fet tan ràpid? No sé, tio. Sempre em fas igual, Pol. Mira, ara t'ha sortit bé, eh? Què dius? Me cago en tu, Pol. Tenia la partida, eh? L'altre què coi fa, tio? No, però on ha anat? On ha anat? Si jo el truc que feia, quan el tombaves, senties, o si ves pel terra, sentint el... Gràcies per la recomanació, Pol. Bueno, és que si no és impossible, tio. Pol... Què? On ets? Saps què? Què? Adeu. Bueno, he guanyat. Victòria implacable. Bueno, el meu equip és una puta merda. He ficat dos generadors, jo.